Molt breument us comento que hem estat buscant, no? Ahir us vam explicar que no volem, que per nosaltres és important, hem parlat tant d'identificació i de tot això, i és important que parlem d'internet, hi ha aquesta tendència que deia la Cecília també, no? Que parlem molt de tecnologia, parlem molt dels perills d'internet, quan s'intenta en l'educació digital hi ha molt aquest vieix dels perills, els molt perillós, etc. I evidentment ahir vam parlar tot el dia de perills, però per nosaltres és important que l'enfocament sigui, evidentment hi ha perill, però molt més hi ha potencial, i és una mica el que estem fent el dia d'avui, no? Ahir us vam comentar que ahir fèiem les desgràcies i avui fem allò de construir, no? Com podem anar a un lloc meravellós amb aquesta eina meravellosa que tenim. I buscant manuals una mica per parlar a les famílies i a la comunitat creativa en general, gairebé tots els manuals que vam trobar això divulgatiu eren molt tecnòfobs, no? Acabaven dient perillosíssim lloc, prohibim l'internet a nenes i nens, etc, etc. I finalment en vam trobar un d'un agent molt radical, diria gairebé outsiders, i us llegiré, nosaltres l'hem adaptat, hem intentat això, buscar manuals que no generin por i prohibició i control, una idea de control, i finalment vam trobar d'aquesta gent molt radical, i aquests són els prínceps de Suècia, i en 2019 van publicar aquest manual que es diu Infants en línia, una guia per a famílies, i us llegiré, hem fet un resum en català, el teniu penjat, creiem que és un manual molt útil realment per a aquestes preocupacions que sempre venen de la comunitat educativa. Res del que llegiré és d'Xnet, són els prínceps de Suècia que ho diuen, i trobareu un resum en català i us llegeixo només algunes coses que així per donar-vos una idea i després ja ho podeu llegir. El concepte principal és que la vida és vida i no hi ha en línia i fora de línia. En l'època digital, i llegeixo gairebé textualment, en l'època digital nenes, nens i adolescents viuen simultàniament en dos mons diferents. Per a les mares i pares això planteja moltes preguntes, perquè encara que el 99% de les persones adultes utilitzin internet igual que els joves, encara tenim una noció diferent de la distinció entre la vida en línia i la vida fora de línia. És a dir, que els no natius digitals tenim una dissonància cognitiva que nenes i nens no tenen, no? Això de el digital superperillós i la resta no és com una cosa molt rara. I això és el principi de tota aquesta guia. La vida en línia és com la vida fora de línia. La vida quotidiana en línia de nenes, nens i adolescents consisteix principalment en coses normals, com a sortir amb els amics, fer els deures, veure pel·lícula, música, amor, amor unilateral i de vegades cosa encara més difícil que això. Gairebé tot el que és important a la seva vida és en línia. Les mares i pares no cal que ho entenguin tot. La cultura juvenil, com sempre ha estat, difícil d'entendre per als forasters, però significa tot per a qui la viuen. Internet els permet trobar persones i idees afins, sentir un sentit de comunitat, de pertènyer. Aquest pot ser la nostra necessitat més forta com a éssers humans. Aquest sentiment s'ha convertit en una dita en línia coneguda com a FOMO, significa por a perdre's alguna cosa, fear of missing out. I encara millor, no veuen menys televisions, potser es perden una mica a l'Isles de les Famosos, dona, mujer i marido i viceversa, aquestes coses, que això sí que és perillós. La vida en línia és com la vida fora de línia. Per descomptat, pot ser temptador prohibir el telèfon mòbil si alguna cosa complicada li passa a les xarxes socials. Però treure el telèfon no soluciona el problema. Si algú és dolent amb la vostra filla o fill durant l'entrenament de futbol, la solució no és prohibir jugar al futbol. El mateix, és clar, és vàlid per internet. Com a tots els altres aspectes de la vida, hem d'aprendre com funcionen les coses.
Nenes, nens i adolescents solen ser molt bons per desenvolupar les seves pròpies estratègies per fer front a les coses que passen, fora de línia i en línia. Però també poden necessitar suport de persones adultes per entendre's i desenvolupar estratègies encara més efectives per gestionar situacions. Mares i pares, aquests models. Així que la pregunta canvia. Ja no és si deixar-li fer servir internet o no, perquè després del que acabem de dir, ens hem d'alegrar que ho faci. És com, o sigui, tinguem en compte com afecta el temps davant de la pantalla, però també tinguem en compte el que realment significa internet per elles i ells. Així que potser no és un problema de temps, sinó de què, com si fos al carrer. El problema potser no gaire quant temps passa al carrer, sinó què fa i quan. Tres coses senzilles per marcar són aquestes. I, en tot cas, un consell. Establir regles per a tots els membres de la família, inclosos mares i pares. No exigim cosa que no ens apliquem. No? Hi ha molta gent que està tot el temps al telèfon i no deixa nenes i nens utilitzar el telèfon. Per la qual cosa, un cop més, dissonància cognitiva. Així també entendran si un dia has de posar un límit, entendran millor quan un dia li poses un límit per protegir-los. Bueno, aquesta és una frase, hi ha moltes frases, tota la guia és feta amb declaracions, és feta amb adolescents i nenes i nens, i doncs hi ha moltes mencions de les seves opinions i explicacions. Doncs, més coses que trobarem a la guia és el tema dels videojocs, però per això us convidem al taller que de demà de 6 a 20 que farà Arts Games aquí. I després altres coses, per exemple, imatges que mai desapareixen. Les nostres vides privades són cada cop més digitals. Aleshores, on tracem la línia del que podem compartir o no? Quantes persones de totes les edats comparteixen tot, des de les opcions del sopar fins a la salut mental? Les nenes i nenes s'enfronten a un dilema. Què està bé de compartir a internet? No podem controlar tot el que publiquen, això és important, però podem ser exemple. Totes les mares i pares volen publicar imatge de les seves filles i fills a què estimen molt i del que són molt orgullosos. Però és important ser un bon model a seguir. Per exemple, podem aplicar la regla bàsica de preguntar sempre a la nostra filla o fill abans de publicar-ne una foto, per respecte a la seva integritat, però també com a manera d'iniciar una conversa suau sobre quines imatges es poden publicar, però també sobre les imatges en si i sobre per què les volem publicar. També hi ha més continguts com aquests. La guia parla també de casos greus i us convidem a llegir-la. I nosaltres només volem fer una aportació fora de la guia per casos molt menys greus d'aquests mencionats, però que és un consell històric d'internet que potser coneixeu, don't feed the troll. O sigui, no donar menjar al troll. O sigui, ja no, és molt important en general, i això la comunitat nativa digital d'internet ho apliquen com probablement la regla número 1, és millor no contestar. Quan algú entra de forma disruptiva i busca provocació, la llei d'internet diu no donar de menjar al troll, no es contesta. I probablement la resposta disruptiva que volia i que estava buscant, si no li donem, evitarem la disrupció. En resum, per a nenes, nens i adolescents, internet tracta de relacions quotidianes. El que passa fora de línia és una cosa del que parlen en línia i el que passa en línia afecta la vida fora de línia. De la mateixa manera, hi ha una connexió entre la vulnerabilitat en línia i fora de línia. No van separades. No, això de l'assetjament online no existeix sense l'assetjament en l'espai físic. Tanmateix, internet també pot ser una forta font de suport per si es sent abatut, sol o alienat. En línia poden buscar suport, contactar amb altres en situacions similars o amb interessos similars. Internet és un lloc per fer amics, rebre suport i sentir-se empoderat. Com a la vida en general,
La vostra filla o fill us necessita i vosaltres i la vostra educació, a vosaltres i a la vostra educació com a mares i com a pare, també en línia. I si us voleu descarregar aquesta informació, la trobareu penjada en la web del Congrés i la tuitejarem. Doncs moltes gràcies.